Hola, classe. Comencem amb un nou punt que es titula La industrialització a Espanya. Anem a parlar, per tant, què és el que va ocórrer al llarg del segle XIX al nostre país. Comencem. La revolució industrial a Espanya es va produir de manera lenta i amb retard en comparació amb la resta de països europeus. El motiu va ser, bàsicament, perquè la major part de la terra era dels nobles i dels burguesos que invertien poc en el millorament i en la mecanització del treball al camp. No els interessava i, per tant, seguien treballant com fins a aquest moment. La majoria de la població, per tant, seguia treballant i vivint de l'agricultura. La industrialització finalment es va iniciar al País Basc i a Catalunya. En la dècada del 1830 a Catalunya s'hi va desenvolupar la indústria textil. Allí van començar a aparèixer fàbriques que estaven alimentades amb màquines que treballaven amb l'energia del vapor i amb l'energia eòlica i de l'aigua dels rius. I després, cap al segle XIX, però ja cap al final, va començar a haver algo d'indústria al País Basc, indústria siderúrgica, relacionat amb l'explotació de les mines de ferro. De fet, nosaltres tenim algo de relació amb esta siderúrgica perquè va ser més endavant en el procés de la història, però al port de Sagunt encara tenim un alt forn en el que se cremava ferro i acer i això era també una empresa siderúrgica que estava relacionada amb una empresa siderúrgica exactament igual que hi havia a Vizcaya, que està en el País Basc, és a dir, que nosaltres tenim alguna de relació amb aquesta indústria siderúrgica. I també, per últim, en Astúries es va començar a donar l'explotació de mines de carbó. Així tenim un mapa on es veuen en les zones de color el que era predomini agrícola, que són totes aquelles zones de color marronet, les indústries siderúrgiques, que són les que tenen la llegenda de la fàbrica, indústries textils només en Catalunya i després la mineria sobretot es dona en Astúries, al nord, Santander i Bilbao i també algo més per el sud-est d'Espanya. En quant a la societat espanyola, el que direm és que al segle XIX la població espanyola va augmentar i va passar de 11,3 milions a 18,5 milions d'habitants. Aquest augment va ser menor que altres països europeus a causa de la lentitud del procés d'industrialització. Nosaltres anàvem molt per darrere comparats amb la resta de països europeus. La població, per tant, depenia d'una agricultura endarrerida, que encara treballava amb ferramentes i eines manuals, utilitzant la força de l'home i de les bèsties, recordeu? Era una població que tenia una alimentació deficient i escassa, que això facilitava expansió de malalties. Per tant, la població espanyola no era tan sana com la població europea. També es va produir un èxode dels agricultors a les grans ciutats i van créixer en relació al segle anterior. Per exemple, Madrid i Barcelona van doblar la seva població. A Espanya encara continuava tenint molt de poder la noblesa, ja que era propietària dels grans latifundis i acumulava tota la riquesa. Al camp s'hi va formar una burguesia agrària i a les ciutats una burguesia industrial. Però, com hem dit abans, la majoria de la població va continuar sent agrícola, molts d'ells eren jornalers que treballaven a canvi d'un jornal
evidentment aquests jornalers no eren els propietaris de la terra. I el nombre d'obrers industrials era escàs i en cas de que hi haguera obrers industrials es concentraven en Catalunya i al País Basc. Doncs fins així.